La xilel·la no dona treva als agricultors alacantins, una plaga que afecta diversos cultius, però sobretot l'ameler i l'olivera. De fet, la seva superfície s'ha estès augmentant en un 10% i provocant, lògicament, la preocupació dels agricultors. Parlarem d'aquest problema des d'ací, des de Vall d'Ebo. Les plagues no només afecten els humans. Els cultius i els arbres també estan sotmesos a atacs d'insectes com el morro roig o morrut de les palmeres, que va atacar amb violència entre els anys 1995 i 2015, o la filoxera, que va arrasar amb les vinyes de tot l'estat a finals del segle XIX i principi del segle XX. Però també hi ha plagues que ens ataquen, són més invisibles, com el bacteri de la xilella, per exemple, que des del 2017 està afectant oliveres i ametlers de la Comunitat Valenciana. L'actualitat del camp ha desviat el focus sobre els efectes que té la plaga, però és ben cert que ni remet ni està controlada. Pasqual Herreros està a la Vall d'Ebo per mostrar-nos els efectes de la xilella. La xilel·la continua sent un dels grans maldecaps dels agricultors, sobretot aquells que es dediquen a l'olivera o a l'ameler, i és que el focus continua centrant-se a les comarques alacantines, encara que ja va arribant a algunes localitats valencianes. De fet, la seva superfície ha augmentat en un 10%. Així, a Vall d'Ebo també és un dels cultius afectats en l'ameler. Juanvi, bona vesprada. De quina manera o com esteu vivint aquesta situació? Home, Pasqual, estem vivint-la molt malament perquè, clar, si feia molta ametla i degut a la xilella no fa res ja i els arbres van morint-se i m'ho hem donat compte que no podem treballar així, estem perdent molt de diners, però mira, paciència. Moltes gràcies, Juanvi. Estàvem observant en aquest cas la preocupació dels agricultors, i és que per tal de combatre aquesta plaga, una de les solucions que s'ha donat per part de l'administració ha sigut la d'arrencar els arbres afectats i en aquest cas destruir-los com estem observant en aquests moments així, Pep, no? Sí, doncs resulta que jo estava treballant ahir baix, vaig sentir la màquina i vaig vindre, hi havia una màquina de 3 o 4 persones i estaven destruint-ho perquè es diu que no volen que quede res. La gent es queixa perquè, clar, podien aprofitar la llenya. Això és el que... Això és el que queda, està tot ben trituraet i massa bé. El que passa és això, que la gent voldria replegar la llenya, però en fi, estan les coses així i serà millor destruir-ho tot. Moltes gràcies, Pep. Com comentàvem, aquestes restes d'alguna manera són la mostra de que el cultiu de l'ameler, en aquest cas, ha estat afectat per la xilel·la en aquesta zona, però no només Vall d'Ebo és una de les zones afectades. Tàrbena, també a les comarques alacantines, ha sigut una de les zones afectades. De fet, en aquest cas, Juan Miguel va ser el primer que va trobar aquest focus allà a la localitat. Jo vaig ser el primer en Tàrbena que em van arrencar els ametlers, perquè ja feia uns quants anys que jo veia que els arbres, els ametlers, no feien collita. Jo no sabia de què, fins que van dir que era la xilella. Juan Miguel, com podem observar la xilel·la a simple vista? La fulla va secant-se per les puntes fins que arriba un moment que l'ametler es seca. I ja no fa seca, va secant-se i ja no fa collita. Això que provoca al final per part de l'agricultor? Provoca una ruïna per el llaurador que no té collita ni productes per poder subsistir. I ha d'abandonar el camp. Per evitar, moltes gràcies, per evitar aquest abandó dels camps es donen algunes alternatives, s'estan plantejant subvencions, ajudes. Mateu, bona vesprada. Quina és la situació en aquests moments i què és el que reclameu els agricultors? Pues mira, un plan de replantació que ja està damunt la taula, anem per posar-nos a treballar immediatament, per poder sembrar, i per l'altre costat s'està fent per tema de regadiu des de la Comunitat Valenciana i tots els pobles afectats per xilella, per passar-se a regadiu, la major part de terme possible, anem a dir. I, entonces, per part de l'administració ens posarà tots els ferraments adequats per poder tirar nosaltres avant. Ara nosaltres tenim que ser forts i valents per tirar avant. I dic que a tots els ajuntaments que es posin les piles, els llauradors i del mateix, per el tema de poder reestructurar tot el que està afectat per xilella. Moltes gràcies, Mateu. Amb aquestes reivindicacions esperem que este greu problema que continua afectant als camps alacantins, en aquest cas als cultius de l'olivera o en aquest cas l'ameler, puguen tirar avant i es pugui solucionar el més pront possible.